L'Ajuntament de Muro atorga el cordó d'or a l'equip de preferent Jaume Picó, Gabriel Noceras, Antoni Fuster, Joan Moragues, Antoni Ripoll, Alexandre Pons, Javier Plaza, Carlos Ruiz, Pere Noceras, Francesc Bennàsser, Gabriel Taberner, Antonio Capó, Pol Moragues, Mateu Pons, Joan Marc, Ibrahim Ambotgi, Josep Benito, Jaume Campomà, Joan Taberner, Antoni Picó, Jaume Serra, Jesús Tamarit, David Soto, Antoni Palau i Jaume Barceló, equip que ha assolit l'ascens a tercera divisió.